qualsevol producte, qualsevol servei és diferenciable. En segon lloc, tenim que decidir nosaltres com volem que els nostres productes i les nostres marques es percebeixin. Això vol dir que tenim que triar, i les estratègies són renúncies també, i tenim que ser molt coherents amb les propostes de valor que fem d'una banda i les formes que tenim després d'arribar al mercat en quant a canals, comunicació i de més, per no generar més confusió amb uns consumidors que ja estan molt impactats per moltes marques de forma diària.